Si canvies el focus de les coses sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona. Vas. Positivo. Y el Museo de la Ciencia y la Técnica de Cataluña colaboran en aquest programa. Hola, molt benvinguts i molt benvingudes al Pica Lletres, al concurs lingüístic del canal Terrassa Televisió Sant Cugat i Cugat.cat. Ja sabeu, un concurs que aquest concurs pretén entretenir i a la vegada fomentar tot el que és la ortografia, la dicció, treballar en definitiva la nostra llengua, la llengua catalana. I per fer-ho avui, com sempre, el que tenim és dos concursants, dos equips concursants, dos instituts concursants, per un costat l'Institut Forat del Vent de Cerdanyola, que estan representats per Guillem, Edur i Pol. Aplaudiment per ells, si us plau. I a l'altra banda tenim l'Institut Campanes, en aquest cas el grup A, això voldrà dir que vindrà també un grup B, Campanes de Barberà del Vallès, i el representen la Laura, el Xavi i la Clàudia. Aplaudiment també. Ja sabeu que el nostre programa és ben senzill, que tenim 5 nivells per picar lletres, del nivell 1 més senzill al nivell 5, després entremig 3 proves diferents, que ja les anirem explicant, i del que es tracta és d'anar sumant, acumulant punts per veure de quina manera quedeu amb el nostre Pica Ranking final. Aquests sticks d'hoquei que teniu aquí al davant, que són representatius de la nostra comarca en quant a esport, doncs se us serviran com a comodí per poder tenir aquesta vida que tanta falta, esperem que no, us pot fer a l'hora de tirar endavant la vostra participació en aquest concurs. Doncs ho tenim tot preparat. Per què? Doncs per anar al nivell 1. Som-hi! Doncs al nivell 1 ja sabeu que són 10 punts per paraula ben lletrejada, màxim de 5 lletres, vers amb infinitiu i no hi ha homòfons. Anem cap a la meva dreta, això vol dir que comencem pel Guillem. La primera paraula per tu, Guillem, és obrer. Obrer. O, B, R, O... Incorrecte, aquesta paraula només conté una O, la primera de les lletres. No passa res, això són els nervis de la primera paraula. Aplaudiu-lo, aplaudiu-lo, sisplau. Guillem, no passa res, l'única cosa és que el comodí el deixem aquí tombat, només et quedarà una vida, per tant, respira, tranquil·litza't, i mentrestant ens anem cap a la Laura. Laura, la teva paraula serà jurar. Jurar. J-U-R-A-R. És correcte, molt bé. 10 punts que pugen al vostre marcador. L'equip Forat del Vent, doncs vinga. Edu, la teva paraula serà vapor. Ve baixa... Digues la paraula primer. Vapor. Molt bé. Ve baixa A, P, O, R. Molt bé, correcte. La primera paraula a nivell 1 pel Xavi és màgia. Màgia. M... amb accent, G-I-A. És correcte, Xavi. Molt bé. Vinga, Pol, l'última paraula del teu grup en aquest primer nivell és ràpid. Ràpid. R amb accent, P-I-D. Molt bé, Pol. I acabem el primer nivell amb la Clàudia, amb la paraula quasi. Quasi. Q-U-A-S-I. Doncs quasi, quasi aconseguim que tots tinguin la primera paraula ben dita. L'únic que ens ha faltat és el Guillem, que ha tingut una petita, però res, ensopegada, i nosaltres continuem i ho fem sempre caminant cap al nivell 2.
Doncs som-hi, estem al nivell 2, ja sabeu, 20 punts per paraula ben lletrejada, màxim 8 lletres, vers amb infinitiu i no hi ha homòfons. Som-hi, Guillem, respira, tranquil, no passa res. Vinga, aquí tens paraula que és generosa. Generosa. G-E-N-O. Incorrecte, la vocal que hi ha després de la N és una E, no pas una O. Generosa, no generosa. No passa res, l'aplaudim, aplaudim el Guillem. I ara sí que hauràs de seure, no passa res perquè no tens vida. I ens anem cap a la Laura. Laura, la teva paraula d'aquest segon nivell és llàgrima. Llàgrima. Doble L, A amb accent, G, R, I, M, A. Molt bé, fantàstic. Anem cap a l'Edu, et llenço paraula, aviam com l'agafes, aviam, aviam, així. La paraula és galàctic. Galàctic. G, A, L, C, Gala... Incorrecte, t'has menjat una A amb accent i aneu alerta quan dubteu en veu alta. Si feu E, U, tot això són noms de lletres que compten també. Compte, eh? No passa res, tomba el teu comodí. Exacte, et queda una vida, anem jugant, eh? Eduard? Eduard o Edu? Com t'agrada més? Edu, Edu. Edu, Edu, molt bé, molt bé. Anem cap al Xavi. Xavi, la teva paraula serà jaqueta. Jaqueta. Ja. Jaqueta. J-A-Q-U-E-T-A. Molt bé, Xavi. Paraula del segon nivell pel Pol és aquesta, Pol. Habitual. Habitual. H-A-B-I-T-U-A-L. Molt bé, fantàstic. Vinga, Clàudia, tanques el segon nivell. De fet, els tanques tots, eh? Doncs paraula d'aquest segon nivell per tu és dibuixar. Dibuixar. D-I-B-U-I-X-A-R. Molt bé, correcte. Doncs dibuixa que dibuixaràs, nosaltres aturem segon nivell i ens n'anem a l'embarbussament. I ja sabeu que l'embarbussament és aquesta prova en la que nosaltres els donem un targetó a cadascun dels equips, ells decideixen qui el llegirà, no es poden embarbussar i si ho fan correctament doncs tindran 25 punts que pujarem en el seu marcador. Per tant, començarem per aquesta banda d'aquí, jo ja us dono el targetó a l'embarbussament, calla que m'embarbusso jo, i ara el que heu de fer, el primer de tot és decidir qui dels dos farà la lectura, l'Edu o el Pol, sí? Ho teniu clar? Eduard, ho fas tu? Edu, ho fas tu? Doncs escolta, endavant, quan vulguis. Misteriosament, un misto místic i misteriós fa foc, fred, i quin fred que fot. Aviam. Bé. Bé, eh? Bé, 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 bé. Molt bé, doncs 25 punts que acumuleu vosaltres en el vostre marcador, i aquí farem el mateix, jo us donaré en aquest moment el targetó amb el vostre embarbussament, us el mireu amb afecte. Ja esteu llegint. Xavi, veig que tu seràs l'encarregat, no sé per què m'ho sembla. Vinga, decidim qui ho llegeix. Clàudia, Laura, Xavi, un dels tres. Vinga, ha de ser avui, eh? Ho hem de llegir avui, això, eh? Xavi, tu? Doncs escolta, quan vulguis, vinga. Mira, Marina, hi veuràs miracles meravellosos, però no et maregis de tant mirar meravellosos miracles, Marina. Aviam. Molt bé, molt bé. Molt bé. Per què dubtaves tant, si ho has fet molt bé, Xavi? Perquè ja també ho volia. No passa res, no passa res. Doncs 25 punts que sumen també en el vostre marcador i deixem l'embarbussament i anem xino-xano cap al tercer nivell. Tercer nivell vol dir 30 punts per paraula ben lletrejada, màxim 10 lletres, verbs amb infinitiu, no hi ha homòfons. Som-hi, tercer nivell. Edu, la primera paraula per tu és urbanització. Urbanització. O, R, U. Incorrecte, aquesta paraula comença amb una U, no pas amb una O. Perquè ve d'urbà, urbanització, urbà, sí. No passa res, no tens el comodí, per tant també hauràs de fer companyia al Guillem en aquesta cadira, però amb aquest aplaudiment que et fem ara. I ara sí que anem cap a l'altra banda amb la paraula per la Laura,
Vinga, atenció. Laura, la teva paraula és londinenc. Londinenc. L-O-N-D-I-N-E-N-C. Molt bé. Pol, t'has quedat sol, però jo sé que tu tens la capacitat de defensar-ho aquí solet, eh? Doncs vinga, la paraula que has de defensar ara és optimisme. Optimisme. O-P-T-I-M-I-S-M-E. És correcte, Pol, molt bé. Vinga, Xavi, la teva paraula d'aquest tercer nivell, numeració. Numeració. N-U-M-E-R-A-C-I-O, amb accent tancat. Molt bé, Xavi, amb molta seguretat. Vinga, Pol, paraula per tu serà menysprear. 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 M-E-N-Y-S-P-R-E-A-R. Molt bé, Pol. I l'última paraula per la Clàudia. Aquí la tens, te la llenço, eh? Tomaquera. Tomaquera. T-O-M-A-Q-U-E-R-A. Molt bé, correcte. Doncs amb Tomaquera ens n'anem i ens n'anem caminant a la següent prova, aquelles que ens agraden, que són diferents al fet de lletrejar, i és el barbarisme intrus. Doncs aquí ja sabeu que aquesta prova del que es tracta és de que us direm en dues tongades de tres paraules, això, tres paraules de les quals linealment només hi ha una que és un barbarisme intrus, és incorrecte. Val? Atenció a l'orella, els dos, i el pulsador que teniu aquí, perquè quan ho tingueu clar heu de prémer, s'encén el llum i tindreu dret a donar la resposta. En cas de que no encerteu, hi haurà la possibilitat de rebot. D'acord? Doncs la primera seqüència de tres paraules en les quals hi ha un barbarisme intrus és aquesta. Estudianta, soledat, víbora. Doncs s'encès el llum en aquesta banda. Pol, resposta? Estudiant. Estudianta. És sí? Estudiant. Val. Val, o sigui, tu dius estudiant és un barbarisme i tu creus que es diu estudiant. Sí. Molt bé, aviam què diu el jurat. Doncs no, aquest no és el barbarisme. Estudianta, acabat en va, és una paraula correcta. És correcte, i ara ens quedarà per aquesta banda la paraula soledat o la paraula víbora. Soledat. Vosaltres dieu soledat, soledat, eh? És la resposta, la B. Doncs, jurat, com diríeu vosaltres soledat? Soletat. Soletat, diríeu, no? Aviam si és veritat. Doncs no, tampoc. En aquest cas, el barbarisme intrus era l'opció C, víbora, i és que en català, del tipus de serp de pell fosca que segrega verí, en diem escurçó, per exemple, o víbora també, però no víbora. No passa res, perquè ni vosaltres acumulem 25 punts, la cosa queda igual. Aplaudiu, no, per això? I a més, en tenim una altra oportunitat perquè aquests 25 punts sí que puguin pujar en el vostre marcador i ho fem amb aquesta seqüència de tres paraules. Recordeu que una és incorrecta, és un barbarisme. Susto, alicates, trompada. Doncs acabem de prema i qui respon? Xavi? Vinga. Pot repetir? Susto, alicates, trompada. Però... Susto. Susto. El Xavi, en representació del seu equip, diu la A, susto. És correcte. Escoltem com es diu, doncs. En català, de la commoció brusca produïda per alguna sensació sobtada, en diem ensurt o espant, per exemple, però no susto. Molt bé. Doncs ara sí que pugen 25 punts en el seu marcador i el que volem és, abans de continuar, fer un primer recompte. Aviam com estan els marcadors. Aviam què ens diu el jurat. L'Institut Forat del Vent de Cerdanyola del Vallès ha aconseguit sumar fins ara 125 punts. Aplaudiment per aquests 125 punts. I el grup A de l'Institut Camp Planes de Barberà del Vallès n'ha aconseguit sumar fins ara 230. 230 punts. No passa res, encara tenim les espases ben amunt perquè encara queden proves, nivells que hem de superar. Doncs som-hi, anem ràpidament al nivell 4.
Nivel 4, comencen las cosas ya a anar más complicadas. 40 puntos per paraula ben lletrejada, máximo de 12 letras, vers amb infinitius, més formes conjugades, més homòfons, cultismes, dièresis, guionets, una mica de tot, ja ho veieu. I a més, aquí sí, amb la possibilitat de que em demaneu ajuda en quant a la definició de la paraula. Sí? Doncs, Pol, comencem per la teva per primera paraula, hauràs de defensar 3. La primera és convivència. Convivència. C, O, N, V, I, E amb accent obert. Incorrecte. Després de la I, abans de la E amb accent obert, hi va una altra V baixa. Convivència, has dit, eh? Faltava la V baixa. Aplaudiment sí. pel Pol. No passa res, perquè ell el que fa és que perd la seva vida, però encara continua jugant amb nosaltres. Anem cap a la Laura. Laura, la teva paraula d'aquest quart nivell. Perruqueria. Perruqueria. P-E-R-R-U-Q-U-E-R-I-A. És correcte, molt bé. Vinga, Pol, tranquil, respira, continues defensant el teu equip, tu solet, i és la paraula endevinador. Endevinador. E-N-D-I. Hola, tio. Incorrecte, la vocal que hi ha després de la D és una E i no pas una I. Endevinador, no? Sí, sí, sí. Endevinador, eh? Aplaudiment, mentre, Pol, em sap molt de greu, però hauràs de fer companyia a l'Edu i al Guillem, sí? Ens anem cap a l'Institut Campanes i aquí el que tindrem és la paraula pel Xavi. Obsessionarà. Xavi, vols ajudar? Val. Obsessionarà, futur. Ella es preocuparà persistentment per una idea fixa. Vale. Repeteix la paraula abans de... Sí? Obsessionarà. Vale. Obsessionarà. O-B-S-E-S-S-I-O-N-A-R amb accent obert. Molt bé. I ens anem per la teva paraula, Clàudia, perquè en aquest cas aquí no tenim opció, eh? Continuem amb aquest equip, i la paraula és classificada. Classificada. C-L-A-S-S-I-F-I-C-A-D-A. Molt bé, fantàstic. Doncs, amb la ona que fan els seus companys de l'institut i d'una manera classificada, avancem cap a la definició amagada. Som-hi, anem-hi. La definició amagada, ja sabeu que jo us diré una paraula i en aquesta paraula hi ha tres opcions, tres definicions, i només una és la correcta, la que toca. Val? Doncs teniu possibilitats d'aconseguir 25 punts més en cadascuna de les dues línies que us diré de paraules. En aquest cas no hi ha opció de rebot perquè l'equip contrincant el tenim assegut a les cadires. Comencem per la primera paraula, que és bussarrera. Què, us sona aquesta paraula? Bussarrera? L'havíeu sentit alguna vegada? No. Així d'entrada, què us suggereix, això? Algo de voz. Algo d'esport? De veu. Ah, de veu, de veu. Oh, de voz. Anem a veure. Mira, jo us dic les tres possibles definicions. La A seria diarrea. No sé com ho veiem, això, eh? Una mica escatològic. La B seria bossa que tenen els cangurs al darrere, això sí que ja es lliga una mica amb el que deia el Xavi, i la C seria forat per on es llença l'aigua bruta, la bussarrera. La B. La A, diarrea, la B, bossa que tenen els cangurs al darrere, i forat per on es llença l'aigua bruta. I la paraula? La paraula és bussarrera. Bussarrera. A casa segur que ho sabeu, eh? Perquè aquesta paraula, home, no direm que és una paraula habitual, però déu-n'hi-do, eh? La gent de casa esteu tots molt preparats per tirar endavant aquesta paraula. Eh? A més, si no ho sabeu, ja sabeu que nosaltres tenim una aplicació, que és l'aplicació del nostre programa, del Picalletres, i allà doncs, segur que la trobeu i segur que podeu jugar també amb nosaltres. Què? Com ho tenim, això? Hem pensat que és la... Vosaltres penseu que és diarrea, val? La bussarrera és diarrea. Bussarrera és diarrea... És diarrea, gran jurat? Doncs no. En aquest cas, bussarrera correspon, la definició amagada correspon a l'opció C. És el forat per on es llença l'aigua bruta. Va, no passa res, no acumulem 25 punts i encara ens queda l'oportunitat de fer-ho. I com? Doncs amb aquesta paraula que us diré ara. Sí? Mireu, la paraula és escocotar.
escocotar. Val? Què, tampoc, no? No l'havíeu escoltat mai? Val. Doncs mira, escocotar pot ser espiar pel forat del pany. La B seria fer perdre en el joc. I la C seria amagar-se d'algú. La A seria espiar pel forat del pany. La B seria fer perdre en el joc. I la C seria amagar-se d'algú. Escocotar. Què? Dieu la A, eh? Per tant, espiar pel forat del pany. Aviam, espiem una mica. Doncs no, tampoc és una resposta correcta. Aquesta, en aquest cas, la definició amagada s'amagava rere l'opció B. Escocotar vol dir fer perdre en el joc. Fer perdre en el joc, sí? No passa res. 25 punts que també se'ns en van. Aplaudim per això, per l'esforç que han fet. I passem de seguida al nivell 5. Doncs hem arribat a l'últim nivell, al gran nivell, al més difícil. Val, ja sabeu que són 100 punts per paraula ben lletrejada. A partir de 13 lletres, verbs amb infinitiu més formes conjugades, homòfons, manlleus, cultismes, també una mica de tot. Sí? Demana ajut és una de les possibilitats que teniu si la paraula no l'acabeu de veure clara. Sí? Doncs vinga, la primera paraula per vosaltres és irracionalitat. Laura, irracionalitat. Irracionalitat. I doble R... A, C, I, O, N, A, L, I, T, A, T. Molt bé, fantàstic. Fixa't que el Xavi, abans de que el jurat la doni per bona, ell ja aplaudia, eh? Vull dir, ell ja ho tenia clar, ja ho tenia clar. És fantàstic. Molt bé, Xavi, aviam si ara també et podem aplaudir a tu. La paraula és generalitzaríem. T'ajudo. Condicional, nosaltres aplicaríem el que és cert en alguns casos a tota la resta de casos. Generalitzaríem. Ja me la repeteixes tu, eh? Generalitzaríem. Molt bé. Davant. G-E-N-E-R-A-L-I-T-Z-A-R-I-M. Incorrecte. Aquesta I porta un accent i després hi va una E que t'has menjat. No passa res. Aplaudim-lo, eh? Aplaudim-lo, que ho ha fet molt bé. Has anat molt ràpid, anaves molt bé, potser amb una mica més lentitud haguessis pensat en alguna coseta més. No passa res. Vinga, Clàudia, anem a per la teva paraula, última del cinquè nivell, per tant, també última del programa. La paraula és mediambiental. Mediambiental. M-E-D-I-A-M-B-I-E-N-T-A-L. És correcte. Bé ben ensinistrada la claca, eh? Doncs és correcte, acumulen 100 punts més en el seu marcador i nosaltres ara és el moment de, primer, convidar el Guillem, l'Edu, el Pol, que s'acostin a la taula. Vinga, poseu-vos drets, val? Perquè ara sí que volem escoltar el nostre gran jurat que ens digui el recompte de punts definitiu del programa d'avui. Aquí el teniu. Les puntuacions finals del programa d'avui són les següents. L'Institut Forat del Vent de Cerdanyola del Vallès ha aconseguit sumar 125 punts. 125 punts per ells, aplaudim, aplaudim. I el grup A de l'Institut Camp Planes de Barberà del Vallès n'ha aconseguit sumar 550. 550 punts. Molt bé, sabem els punts que heu fet avui, 125, 550, i aquestes puntuacions on les fiquem dins del nostre Pica Ranking? Al final d'aquest programa, el nostre Pica Ranking queda configurat de la següent manera. En quarta posició, l'Institut Investigador Blanchard de Terrassa amb 345 punts. En tercera posició, el grup A de l'Institut Palau Ausit de Ripollet amb 375 punts. En segona posició, el grup A de l'Institut Égara de Terrassa amb 510 punts. I en primera posició, el grup A de l'Institut Camp Planes de Barberà del Vallès amb 550 punts. Doncs de moment encara queden força programes, però de moment l'Institut Camp Planes grup A se situa al capdavant del nostre Pica Ranking. Ara sí que només ens queda que dir-li al Guillem, a l'Edu, al Pol,
que gracias por venir para concursar amb nosaltres, també a l'Institut Forat del Vent, per tant a tota la gent que els acompanyeu, els professors també que els acompanyeu, a vosaltres felicitar-vos de moment per la vostra primera posició a l'Institut Campanes Grup A. Gràcies Laura, Xavier i Clàudia, també als acompanyants Cleca i professors, i a vosaltres des de casa dir-vos que nosaltres continuem picant lletres. De fet, el que volem és que el nostre idioma cada vegada vagi sent més conegut, més treballat, més ben parlat, i això ho fem des d'aquí, des del Pica Lletres, i us esperem. Quan? La propera setmana. Que vagi bé. Adéu. Bas. Positivo. I el Museu de la Ciència i la Tècnica de Catalunya col·laboren en aquest programa. Si canvies el focus de les coses sense tancar-te en una posició concreta, tens força possibilitats de ser més lliure, més feliç i millor persona.